invertirà enguany més de 36,5 milions d'euros en total a la institució insular. Des de la Conselleria d'Economia d'Eivissa asseguren que aquesta llei marca un mínim que no podrà rebaixar-se, ja que qualsevol increment que rebi la comunitat s'haurà de traduir en un augment també per al Consell. D'aquesta manera queden garantits, diuen, els serveis de la institució amb un finançament adequat i proporcional a la resta de Balears.